Per primera vegada, el Mercat del Troc que organitza l'Associació de Veïns del Barrosa si podien intercanviar plaques de cava, una de les propostes que ha tret més curiosos. De plaques n'hi ha de diferents tipus. Es fa una placa commemorativa que, per exemple, us ensenyaré una, que és aquesta, que no té marca, simplement. Es fa una trobada aquí, doncs, solen fer una especial trobada que li diuen la placa pirula, que es diu. No sé si li diu placa pirula. Des del 5 de setembre, a l'escola Doctor Fleming de Viladecans, dos veïns es troben els primers dijous de mes per intercanviar plaques. Un d'ells és l'Alfonso, que anima la gent a participar. Somos coleccionistas de varias colecciones. Lo principal es el cava y las chapas de cerveza, que son crons. Es lo que más llevamos. También llevamos sellos, sobres de azúcar, bueno, un montón de cosas allí. Al mercat es venien objectes de segona mà, com ara jocs o llibres, però també d'altres fets a mà, com aquestes nines o aquestes arracades. És una pasta que se llama Fimo, que bueno, que són de diferents colors i hago pulseras y cosas, y que cuando lo metes al horno se queda duro y sirve para estas cosas. Yo he traído los juguetes de ellos de cuando eran pequeños, todo lo que sobraba en casa prácticamente. Mejor que tirarlo, pues consigues dinero. Cada any anem tenint gent i procurem ja també agafar el nom de tothom, i abans de començar-ho els truquem, els avisem, i sí, tothom va responent molt bé. A banda de comprar tot tipus de coses, els participants han pogut tastar un tros de pizza de franc.